que m'ho ocupi del carrer igual que m'ho. Què estàs llegint del diari? Eh? Estàs llegint del diari? Que ja va, això. Està roig, no? Està roig. Bueno, Agustí, és que abans de començar sempre té que llegir el diari, perquè sempre n'hi ha una notícia que no té temps, no té temps, no té temps, no té temps. Se la dona, la neta, el meu jefe. El brut, el no sé què, el camió, perquè el camió és precís. Bueno, Agustí. Me falten hores. Sí, ara en el Congrés estan a veure plantejant-se de ficar el dia de 26. Com que de 26? De 26 hores. Però si van a reduir les hores de treball i tot. Sí, però... Ja. A mi no m'afectarà, perquè a mi no treballar menys... A mi jo, mira, seria aquell. Sí que t'afectarà. Ten. Tindràs que estar més hores cuidant la neta. No. Tampoc. Me tocarà, que no me toque treballar més hores encara. Però entonces sí que t'afectarà. Però la reducció no. Ah, la reducció que te va a donar. Home, la reducció, això va per rogles i tu la reducció... ja la tens. No. Aplica. No. La reducció, al contrari, fa 4 o 5 anys mos ho havien ampliat. La Comunitat Europea. Però no dius que és una... 15 vegada... hores a disposició podem estar. Però no dius que una cada 5 o 6 mesos la de reducció. Sí, bueno, tinc que dir-te que... Sempre plou quan no fan escola. Que sempre plou quan no fan escola. Però era... Jo te veig junt, te veig junt. Ara t'has arrimat un poquet. No, cada vegada te veig més xicotet. No sé això què. És el que anava a dir-te. No sé què passa amb la càmera esta que cada vegada me trau més menys. L'altre dia, ahir me pregunta Paco, diu, ese hombre que estava a tu lado embutido en una bufanda o algo, ¿quién era? Embutido. I jo me digué... Embutido es una botifada. La setmana passada. Dic, pues, digo, pues igual era Enrique. Digo, yo no me fijé mucho, digo... volia remeixar-me la barbeta, però... Ja, però fa massa xelor, no m'ha donat el... Home, xelor no fa, està fent ponent. Ui, fa ponent. A partir de demà... No? Trau el xaleco i sé que tens de que apiles, que li petes el botonet i se calfa, seite. El que veuràs. Seite. Mosques no ne veuràs moltes per ahir. A veure, ja. Si n'ha comès en veu alguna... Sí. Este matí desayunant ha hagut una que li ha faltat això. Però encara te foten el desayuno? Ai. Ara, no. En el mes de sí, xinet... Sí, però això li ha faltat. Això, allí rodant... Dic, que cau la gilipolles ofega i jo sense me contem-me la paparé. Tu saps què diu el tio Mingarro? El tio Mingarro, quan veia una mosca en la paella o algo, la agarrava en la cullera i feia... Acorruca les pates que van dar el túnel. Sí, I tu faries el mateix, no? No vegades ja. Proteïnes són. Que quin dia. Estava allà a l'Ibel, te tejeia la tassa, i al final cauràs, t'ofegaràs, i jo sense anar-me compte, te tiraré pa calín. Gilipolla. Una, n'hi ha, va, una. Però, però gorda, dic, està hivernant. Però això seria la mare, seria la que estava emprenyada. O és que estava hivernant. Se diu moscarda. No era una moscarda, no. Ah, no? No, era mosca. Mosca. Però mosca. Negra? Negra, sí. Era la moscarda, no. Bueno, tinc que dir-te, Agustín, que després ell estava content. Sí? Ahir també estava content. I avui ja la cagada, avui... no? També estic content. Ah, sí? Sí. Mira, això, perquè avui... He estat 3 vegades content. Exacte. 3 vegades, no. Sí, xica. 3 dies seguits. 3 vegades. No, però 4... últimament estic més content. Sí? Sí. Perquè este li ha tocat la loteria i no tinc ni pio. Exacte. I està traguent-ho poquet a poquet. Avui he anat a un almorzadet. M'he estat content o no? Has anat a un almorzadet? A un almorzadet. L'hòstia. Que per una part, la veritat siga, content estic d'haver anat i d'haver vist a les persones que estava. Ja, ja. Però al mateix temps també estic content. Saps? Al mateix temps també estic content. Ja. Jo... Perquè al pas de... A veure, pues, Joan han pogut passar 20 anys que en alguns no m'havia tornat a veure. L'última vegada que almorzares? L'última vegada que vaig almorzar. 20 anys sense almorzar has estat? Bé, jo menjo 2 anous i un plàtano.
Però allà... Les anous... Home, el plàtano allà... Però les anous primer me disgles. Home, jo primer me les fico al florí. Ah, vale. Eh? Perquè no sé si ho sabran els que ens estan escoltant avui la prova del mono. Perquè això del mono tenim que parlar també. Vos ho contaré. Perquè... Ja, se ho has contat, però... Perquè ho sàpiga. Tens memòria de peix. Senti una vegada que me'n recorde... Tens memòria de musaranya, dices, d'aigua. Senti, ara que me'n recorde, doncs ho dic, no? Era una parella de nòvios recient casats, en tota la emoció damunt, embargats d'amor. És així, no? Embargat. Tu quan te vas casar també estaves embargada d'amor. No, jo m'havia embargat després. T'havies embargat després, però en el banc. D'amor, no. D'amor. No havies tingut fred, no havies tingut fred. I a l'entrar este matrimoni entren al zoològic, allà a Viveros. A Viveros? Vi. Viveros ja no n'hi ha... Però això no ha sigut ahir, ni de pus ahir. Ah, bueno, ja. Però fa 30 anys o això. O 40. 40 anys. Ja, ja. Quan passa això? Tio, ahir m'he passat una cosa... Perquè tu saps, Agustí, que abans, quan se casaven, el viatge més llarg de nòvios era anar a València. A València. M'entens o no? Algú tenia possibilitats... A veure una obra de teatre i a portar a la dona a veure el sol. Exacte, doncs ahir estem, anava, se casava. Volteta a les Torres de Serrans, Torres de Quart, anava a l'orxateria Daniel, a fer-se una orxateta amb fartons. Ah, Santa Catalina. Santa Catalina, depèn de... Clar, si era l'estiu en hivern, claro. Santa Catalina. Xocolatet. Xocolatet calentet en hivern. I se xitaven en un hostal. En hostal, que hotels tampoc. Hotel no, eh? No. Hostal. Hostal. Hotel i això eren paraules majors. I els hostals, d'ixos, si parlaren els hostals, mare. Perquè tu saps si, com se diu això? Per la primera vegada, com se diu, Agustí, en el vocabulari de quart? La primera vegada, se casen. El desvirgue? Ahí anem. això ho diuen així en quart? La primera vegada? Que pres la comunió, no. La primera vegada, eh? Però la primera vegada serà, jo què sé. La primera vegada, perquè... Home, a mi tampoc han vengut a dir-me, mira, la primera vegada que... No, però tu tenies la sogra allí vigilante, per veure si... Perquè quan t'aplegares a aquest moment estigués... Verge és, no? Com se diu això? Verge? Arribar íntegro al matrimoni? Íntegro sencer, no? Sí. Sí. Sí, ja. N'hi hagués una monja que la toca que fica en la làpida de volta sin usar. Ah, sí? Sí. I però que és que la pila havia caducat o algo? No anava? Que era una monja. També, però la pila de... No, perquè havien ficat allí, li havien anat al tio lapidero i ser un paperot, que tenia que fer allí un testament, a vegades d'això, diu, jo tinc que escriure tot això, que si la hermana, gràcies no sé què, no sé quantos, que si la hermana ha hecho no sé quantos, diu, si de totes maneres ha sigut monja, pues de volta sin usar. I ja està, i m'he acabat el temps. Ahí estem. Però no sé jo com se dirà la primera vegada... Així em fa veure com se diu. Així, home... Així també s'ho rareix per parlar. Així bueno. Són molt complicats. Així són molt complicats. Tampoc ho saps. Bueno, Poc ho saps, com se diu la primera vegada. Però jo m'imagino que la primera vegada pues, se dirà la primera vegada. Exacte. No? L'estreno. Com se fica, aixina i aixina? O fica cara a Palma, o cara a Cuenca. Ja tot depèn, hi ha qui al millor de la zona de la Manxa, sí. Diu cara a Cuenca. Exacte. Hi ha qui al millor és més de mar, i diu, fica cara a Palma. Exacte, pues cara a Palma. Pues on anava jo és que les fondes, si són fondes a dir, no? O hostals. Sí, hostals, fondes, pensions... Si parlaren, si pogueren parlar, perquè anaven cada i totes les xicones anaven Verge, si diuen Verge, no? Verge. Verge, el Verge. Virgen Immaculada.
Immaculada és que no t'has tacat ni res, no? Immaculada, que Immaculada. No t'ho ja taques ni en l'ànima. Perquè, clar, tenies que anar a València aquesta nit en aquestes condicions. Claro. Menos mal que no anava la sogra, no m'ho cobre. Però... La sogra se n'anava a la filla en un pesar, saps? Ahí a la puerta de la iglesia que estaba la tartana esperándola. Sí, parecía que en vez de estar de boda, parecía que está en enterro. Sí, tío. ¿Eh? Sí, tío. ¿Cómo quedará la chiqueta? ¿Cómo quedará la chiqueta? Este cerdo fará tabaco. Este cerdo fará tabaco esta niña. Este, el sogre. El sogre. Este la fará tabaco. Este, en toda la represión que ha pasado ahí en la mesa camilla, ¿eh? Ahora cuando vecha que... Tenemos la llanza pedre. Aquí está, tenemos la llanza pedre. Paquita... Dir, Manolo, sí que sí. Sí, Manolo, sí. Mos la llança a perdre, esta nit, este. Sí, sí, sí. Este, mos la llança a perdre. Sí, sí. Ja veuràs tu demà com ve tota escaldeta, pobreta. No, que està en una setmaneta, en València, allí. Home, el demà vols que vinguin ja, tan pronte? Home, n'hi ha que ho... Què? Se n'ha de viatjar a Palma i li escrigué una carta a la sogra i li ficava un telegrama. Su hija en Palma, bien. En Palma, bien. Se lo come todo. I la mare més contenta que perquè... La mare més contenta que l'hòstia. El sogre diria, este pelindón, este pelindón. Este cabrón, que està cachondeant de mano. Sí, sí, sí. I la sogre més contenta, veus? La xica, que estava en Palma, sí, i se ho menja tot, té bona ganeta. Sí, sí, té bona ganeta. Pues estos se van casar, tots emocionats, agarren la tartana, se'n van allà al tren, allà baix al... a l'estació, perquè està a 2 quilòmetres del poble. Ahí a Ventorrillo. Ahí a Ventorrillo, un poc més avall. Agafen el tren i se'n van a València. I deixen les maletes allí en la fonda esta, en tota la emoció. I ja mones a pegar una volteta al mercat central. I ah, bueno, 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 anem allà a València. Anem a València, Mudaeix, ell, Mudaeix. I diu, Maria, a què on anirem al zoològic, ahí a Viveros, eh? Ah, doncs pues anem i t'ensenyarem monos i tot això, Pues a l'entrar hi havia una paraeta, se'n recordeu del cine? Quan anàvem al cine hi havia una paraeta de cacaus i tramusos, pues sí. Allí en el Viveros també estaven els cacaus i tramusos, Vaja, per anar-los a... Exacte. I, oi, que no li comprarem una mesureta al Pampatial i al Monos? No, perquè no són els monos. Monos. I ell diu, a veure, pues clar que li compren la mesureta, perquè en aquest dia... El que tu vulguis, cariño. Exacte, tot el que li diria... Tu... Exacte, perquè sabia que tenia que vindre la primera nit. I, claro, si la xicona li demanava cacaus, pues cacaus. Sabia que per la nit anava a ficar la cara a Palma. Jo que sé més clar que l'avia. Home, pues tu demana, filla, demana. Clar, no ho sé, però perspectives i aves. Perspectives, perquè, clar, ja no... Sí, però entonces el dolor de cap tot això encara no existia massa. No. ¿Sabes? No n'hi ha. Això ve després, en això, el temps. Això ve el primer dia, no. Això ve ja... A partir de l'any. 15 dies. No, a partir de l'any. Es comencen el dolor. L'any. Sí, el dolor de cap, el dolor d'esquena, la cadena... Agafen la mesureta de cacaus i entren al zoològic. I se'n va al mono jefe. Exacte. Ho fa bé, Li tiren un cacao de braç, ell, el mono, i no cau en terra el cacao, La poma a l'aire, La garra, li pega una miradeta, el roda, li pega la miradeta, i després el fica al flori, se'l trau, el pela i se'l menja. I ella serà cochino. ¿Será cochino el mono? Claro, ya no sabía lo que le venía en todo el día, ¿sabes? Pero de momento el mono era cochino. Pobre. Y él le dijo, tira-li tu uno, pero si de cas. Le tira a ella también un altre cacao, el mono la zampa también al vol, y pega una otra miraeta, pegando la volta, se le torna a ficar al flori, el trau, el pela y se le mincha. L'escarotatge està bé. I això? En això ve el vigilant del zoològic. Guarda, el guardamono. Guarda. M'he de ser guardavies.
Ell era guardamonos. Era guardamonos. Guardavies no. Guardavies no és que està en l'estació, no? Exacte, que estava allí. Perquè no se les emporten. Pegava una miradeta el tren, perquè no s'emportaven el tren. O les vies, pa ferro. No, les vies. No, les xatarreries. Agarra el tio, desmunta la via, se la tira allò, la via i se l'endú. No seria la primera vegada, eh? No, no. Seria la primera vegada, eh? Ve el guardamonos i diu, escolta una pregunta, una curiositat. Este mono és molt guarro, no? Este mono és molt guarro. Per què? Li han tirat dos cacaus i els dos els fica al florí, després es trau i es menja. Diu, de guarros res. De guarros res. Ah, no? No. Una vegada li tiraren una nou, ui, se va confiar el mono, se'l traga, que després podia cagar-lo. Ah, pollo. Amigo. No podia tirar-lo, fer-ho florir. I ara cada vegada que li tiren algo i se'l prova, el florir, a veure si li passa o no li passa. Si no, me dic la plària. El diàmetre del me dic. Bueno, pues, parlant de tot això, Agustí no te ho acaba de contar, he anat a almorzar avui. Què? Anar a almorzar. I estic content... No te trobaries. No, no, tu te vas mirar-me i no me trobava. T'han convidat? No. Ah, no? No, avui no. Damunt et paga tu? Damunt et paga, tio. Mica. Anem a veure. Havíem estat, des de l'almorzaret, hem estat al voltant de... Almorzant avui no, eh? Almorzant avui no. Però al voltant d'uns 30 i pico anys junts. I ara podíem fer uns per altres, algú sí que els havia vist, uns 20 anys que part d'ells no els havia vist. Collons, i tu eres molt vell. Al final Paco va tindre raó, que eres un home molt major. Doncs ahir vaig jo. M'ha alegrat de veure'ls, però al mateix temps també m'ha alegrat de veure que ells que també estan fes pols, igual que jo, m'entens o no? Que n'hi haurà algú que estarà un muntó més tocat, no? Està, bueno, sí. El que és xicotet continua sent xicotet. No crescut. Per què costa això poc? No, no? No, sempre té el nas un poc esclafat. Sí, és que el nas i les orelles tenen el puto defecte, sí, de seguir creixent. El nas creixent? El nas i les orelles segueixen creixent. Ah, sí? Hasta que casques. Sí, no ho sabies, tu, entonces, això. Haurà, entonces, vols dir... El que passa és que no se poden tallar igual que les ungles, però... Hi haurà, tio, que el nasito petarà la taula, pues, la porta... El nas i les orelles segueixen creixent, sí, sí. I tu estàs en ello, no? Jo estic, hòstia, que només se nota, bueno, uns pampos que han fet. Bones orelles. Jo no tenia estos auriculars. Ni la casporra que me sale tampoc. Les ulleres se trobaran segures ahí, eh? Hombre, que si estan segures. Jo me les fique ahí i ni cauen. Ni cauen. Que ni menegen. Yeah. Entre la castanya de pipa que me s'ha fet i els dos aerolons... Però sí. Pues n'hi ha tendència a créixer pa que es costa ells per el temps, saps? Això és tendència... Però del Cort Inglés o de què? No, marcant estil. Dels anys. Este, tu creixer amunt no va creixer. No. Pa que escoltes i que vas a... Mira, ara vos ficaré una foto, ara la veureu, pa que veixeu la quadrilla. Anem a veure. On està el... Belge? Estava en Belge. Sí, tant. Això m'havia passat a mi. Això m'havia passat a mi en el primer encuentro de Esquintos, de les Valls. Hòstia, hi havia gent que feia 40 i pico d'anys que no els havia vist. I, però i lo fotut, Agustí. Te quedes així mirant, i això serà? I això serà o no serà? No serà, i això qui és? Home... I esta és quinta meua. Home, mira... Perquè a lo millor la coneixes d'haver-la vist per ahir, sí, que me passaven les quantes de Benifairó, i alguna així de Faura. Hòstia, esta és quinta meua. I una de quartita, eh? I sabe quan jo no l'ha fet? Bueno, ni per el pensament de que fora quinta meua. Sí. Mira si canvia la cosa, Agustí, perquè la meua targeta de presentació
Claro, tu portes, t'hauràs percatat que jo... corona i tot, una targeta. Exacte, però tu la meva targeta de presentació, quan me veus vindre, sempre he sigut la mateixa targeta. Home, m'entens o no? Sí, sí. Pues imagina lo que he pogut canviar, perquè jo, tu ja saps que jo sempre plegué dels últims, val? Pues quan jo estava plegant al grup, he escoltat. Ah, pues, és ixe el rei. O sea, no m'havien conegut. Ja veus tu que jo... Que sempre m'han vist en una cama més curta que l'altra. A veure, no, de so i d'això no... D'això no n'hi ha barret, no? Quan, oui? Sí, a veure, si és que anava algú, si no em puc fumar... Home, això ha pensat jo, quan ho ha escoltat, dic, estos... Que no han començat mitja hora abans que jo, a la que te pego... Perquè que no me coneguen a mi, conforme aplegava jo... Per les arrugues d'això, vale, però... Però... Saps el que vull dir? Home, has perdut també el gat de dalt. Però bueno, però el moviment sexy... La targeta de presentació segur sempre la mateixa. La mateixa. No pot ahí canviar de... Ahí no. Claro. M'entens o no? Has enganyat els taulets i això fa... Bueno, però això trasladant-ho... 70 i pico d'anys. Trasladant-ho a veure-los jo a d'ells, com ho pots tu interpretar? Buah, perquè te pots quedar mirant... Estic qui és? Ha votat dels 6? Ah, que n'éreu 6 només? Ja eren poquets. Perquè resulta que els altres ja no estan. Que és on anava jo després. Ja no estan. Hòstia. M'entens o no? Que és quan venen aquestes reunions, que ixen a relluir... El tio Mingarro... No poden anar a almorzar, ja, no? No poden, no. Ni fumen tampoc. Han deixat de fumar, d'almorzar i de tot. El tio Mingarro deia, quan estigues en una reunió, procura anar-te en l'últim. Saps? Sí. Perquè ja saps que te van a deixar sense plumes. Sí. Pues això és el que passa en aquest tipus de reunions. Claro. A tots els que no estaven ens han pelat. Buah. Saps? A tots. Inclús els que no aniran mai a almorzar. No, això també estan pelats. Això també. Pues... I les plumes encara són més fàcils. Menuda. Perquè igual que els pollastres quan estan escaldats la pluma salta més pront. Ja, sí. Aleshores, pues ha votat un dels 6. A veure, érem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, vale? Per ser més exactes. Encara estàs pensant qui és? Hi ha un dels 6 que he tingut que mirar-lo 3 o 4 vegades. Ja, home, això s'acaba antes, dius tu qui eres, ja està. Home, però per no fer el ridícul. El ridícul per què? Home, perquè diu, home, jo me coneixes tu a mi. La culpa és d'ell, perquè s'envellís. Perquè s'envellís tant, no? Clar, perquè després no ho coneix ningú. Tantes coses que he tingut que fer. I arriba a certa hora, ui, ja me'n vaig, que tinc que anar per els nets, l'altre també per els nets. Això no passava. Claro. Això abans no passava. Claro. Això passar no passava. I tu que tenes gana, per treure la pepa, no? No, ahir érem 3 dels 8 que no tenim neig. No teniu neig, no? No tenim neig. Coset i avant. Tots bruts. Sí. Tots bruts. Sí. Ah. Gosset també. Gosset. Si no tens net, tens gosset. És a dir que... Això no falla. En algo te tens que entretindre. Exacte. I segur que seran tots xicotets, tal? Els que tenen gosset, tots tiraran a menudet. No, i agarrar... gosset, però què te refereixes, a d'ell o al gosset? Al gosset. No, al gosset. Home, la meua, ja saps tu la Pepa, que és menudeta. L'altre li diu, che, és un Doberman? Sí. Yeah. Diu, sí, és que he vist una foto un i té cara de Doberman. A veure si era un ratonero. I li he dit jo, com va el Doberman? Diu, no és un Doberman. Diu, té cara de Doberman? Diu, no, però se queda enano. Un ratonero negre. Seria. Negre està ell? Negre està ell. Negre està ell. T'estàs collos del ratonero, no? No em parla del gos. No. Però de la forma que m'ha parlat... És que està negre, no?
Està negre. Ja, ja, ja. Sí, això també n'hi ha cada un se desahoga com... Ah, m'alegra de veure també el tio Paco Calvo. El tio Paco Calvo. El de, això, el del Besugo? El del Besugo. El de les llanetes de Besugo, no? M'ha dit que... A tu un calvo, dice? Exacte. No, és, sí, sí. Ell és germà del de la fàbrica. Ell el que ficava, el tio Paco Calvo, el que ficava era l'oli. Ah, pollo. L'oli. Pues... Saps? L'oli. Últimament trafiquen los roïnets. No, el tio Paco ja no és responsable d'això de l'oli, perquè ah, no? Té 93 anys ja. M'ha de anar de vore, el tio Paco. El... Sí. Ara el que té són trufes. Ui. Sempre n'ha tingut, perquè ell no, però això, no ho diu, però tindre l'estat. Això no és l'aire de muntanya? Que és que ell és de Sarrión. Ah, pues, el que passa que se'n va la baix... Trufa, la trufa també la planta? És Sarrión, allí baix de les... els... el corno que és, estos... Això planten, no, eh? Això se treballa perquè... perquè se crie? Perquè se faci. Ah, pollo. Això no ho sabia jo. Bé, jo sé que el xavalí això ho busca molt, el cerdo. I els gossos tenen que ensenyar-los, però els cerdos i els xavalins no s'ha fet. Per això ara se té que celebrar Sant Antoni, perquè igual els gossos que els cerdos, que tots els tipus d'animals d'estos, tenen que estar beneïts perquè no se constipen per la pròxima temporada. La dona ja m'ha dit que el dissabte m'ha durat Benavites. Ah, sí? I que Benavites a què? Ah, sí? Què te tenen que beneir? Diu a que te... tiren àudio de digestió, me dic que m'encenga en flama jo quan me caigo en la gota, dic, pues ja te portaré jo, diu, a 5 quartes que és més a pronte, dic, pues ja te portaré jo a 5 quarta, tu. Si tu la portes primera d'ella... Claro, però a mi Benavites, si no me porta nunca tenen la corregeta, no. Però el capellà serà el mateix, aleshores igual té que... Ai, o no, o no. En o, Benavites... O no, a lo millor és Baltasar. Perquè està en quart. El que no es va altassar segurament serà Benavites. Perquè Benavites no coincideix en ningun altre lloc. Pues... I allí n'hi ha xocolata. I si n'hi ha xocolata... Sí. Ja sé que n'hi ha xocolata. Si hi ha xocolata i en els altres pobles no n'hi ha xocolata, tu en creus que anirà al capellà? Al de xocolata. A xocolata. Sí. Pues mira, que fa un rato m'ha dit uno... Perquè ha anat a donar a despedir-me del tio Enrique... I me diu, no, des que estàs te retor, dic, tu eres dels meus, dic, tu penses igual que jo. No, no, jo li ho he dit a ella, personalment. Dic, des que estàs te retor, dic, este no dona bastó. Dic, este home no dona bastó, des que ha vengut. Tot el dia és missa. Dic, que és raro el dia que no té un rucu-rucu d'estos. Tot el dia és un difunt. Dic, que va, si li que con cobre, igual que el de la funerària... En 4 dies penja la sotana. Però a tu mira, que un dia d'estos mos tocarà a nosaltres, perquè clar, si va tan a presa això, no creus? Vols dir? Agustí, home, no voles tu que vagin caiguent dels altres i a mano no mos pillen. Jo veig el dissabte i anaves collar el doble. El dissabte el veurem allí en el xocolata. Pues, igual si passa pel meu costat li ha vint aixina... Però li aventes primer i després l'avises? No, d'avisar nada, no. Així no és de Roman Guillé. Li tires, saps? A veure si pega fugit, així. Perquè... Home, per almenys donar-li un plaç, tindrem que donar-li. Dir-li, escolta, Joaquín, anem a veure. O t'espaviles... No, si espavilat està. No. El tema està en que talla el grifo. És que... Para el grifo. Ui, que és que el pas que van tenen que estar ampliant, van tindre que ampliar les urbanitzacions. Bé, avui uno, ahir un altre, després ahir un altre. És que és tots els dies, tots els dies, tots els dies, tots els dies. Què serà alguna cosa? Aquesta és una... Això que saps que ha aprovat ahir en el Congrés de Madrid una llei nova de que diguen, ahir en les valls... De Madrid o de València? O València. Has canviat el... No, però en companyia de... Este. Igual és que estos de València diuen... De Xuper, de Xuns. Anem a fer... Anem a rebaixar les pensions. Anem a fer limpieza així les valls. Perquè se solen anar a la d'excursió és que tenen pensió. Saps el que vull dir? Tu encara estàs a salvo, no? Tu encara no, no. No tens de pensió. No. Però jo sí. Però tu sí.
Jo sí. Jo espero cobrar-la ara a partir d'aquest estiu. No, jo te recomano que no la cobres. Perquè entraràs dins de la llista. No, és igual. Entraràs dins de la llista. Igual, però jo no vull cobrar-la. Mira, No. No, tampoc. Jo t'aconsello. Jo t'aconsello. No, però no, que no, que estan a treballar. Eh? Des de jubilat. Ho havia intentat, però... No te deixen? Bé, avui, en l'almorzaret, que hem estat allí, com ells ja ho saben, que tota la vida jo he estat prou organitzat, com tinc que anar jo ara a picar pedra? Com? A picar pedra? Si no ha picat mai... No has picat pedra a la vida i t'has que anar ara? Home, claro, ixa faena aquí, a este. M'entens o no? Que vagin els que estan tancats. Que estan avorrits allí. Claro, que pues no estaran que se traguen pel pienso. No estaran molt avorrits. Que facin fer bordillos per les aceres. Que són picapedres, eh? O adoquins. No, pues que reprenguen. Adoquins. O adoquins. Adoquinar passos peatonals d'estos. En vez de ficar-los de formigó, però, que es facin de pedra, adoquinar, pam, ahí. Jo no tinc clar que estiguin avorrits, perquè ha aparegut en el diari... Però està avorrits, tenen tele, tenen no sé què, cada 15 dies es porten... Escolta, que han canviat de presó, van a canviar de presó a la viuda jove esta de València, esta que se va carregar a l'home en l'enfermero que l'havia embolicat i l'enfermero se carrega a l'home allí en el garatge. Això quan s'ha segut? No m'enteràs. Jo no te'n recordes. Jo no m'enteré de tot això. Una xica molt templà que estava d'auxiliar a l'hospital. I allà on anava el virus se curava. Sí? M'entens o no? I un altre enfermero... Que tocava la flauta, ella? Exacte. Vixes pares a serps. I un altre enfermero caigué en la trampa. Ah. M'entens o no? Ella. I segons és que ell s'havia emocionat de tal manera, més que recient casats estos, yeah. I ella li havia dit, tens que fer-te en el meu home... I te duré el so, no? I després te duré jo el so, allí que te fa, aquel mono te fecha, que te yeah. faig una visita. Sí, sí. I l'havia convençut perquè l'enfermero li passava el retobato a l'home. Calla. I... Sí, això quan t'ha segut, això? Sí, allí en el garatge. Però passar... que no m'he enterat jo, quan t'ha segut això? Això farà uns 3 anys. Sí? Claro, 4, jo... no passava la presa. Jo estava així, me'n recordo. Home, en esta caïda jo no estava, però estaries en adequat. I... Sí, però no m'he enterat, eh? I a l'enfermero l'han ficat a la presó per sempre. Ah, sí? Bueno, per sempre no. Revisable, no és revisable, deixa... O perpetua. No, revisable, perquè ell ho havia fet perquè estava massa enamorat. Estava moratat. La veia i se feia morat, canviava de color. Sí. I ell no veia que estava més proper del cuerno també que... No, i una vegada se l'havia carregat, ella havia desaparegut. Havia pegat a fugir en el moreno. Clar, i el policia... Com no està tonto el policia... Claro, la policia no és tonta. La policia no és tonta, agarra els dos i es fiquen al xiquero. Ah! A d'ella també. Bueno, pues ella... Ja la tenia que ficar en companyia d'ell. Pues, no, espérate, ara, ahí és on vaig. Ella ja s'ha quedat prenyada, ja ha tingut un fill en la presó i ara van a canviar de presó perquè pareix que s'ha tornat a quedar prenyada. Vull dir que... Faena tenen, eh? Vamos, més, faena... més puta que les gallines. Ja, pues això, que la planta de l'hospital ixe l'havien llevat de cardiologia perquè els cors rebentaven. Ja. M'entens o no? Sí. I ara està rebentant rabos per allà per la càrcel. Allí en la presó van tots pel passillo, però... Enrabats tots. Tots enrabats. Jo no sé... Pim-pam, pel passillo en el rabo, pim-pam, però, pim-pam. Exacte, jo no ho entenc. Si les dones tenen que estar en les dones i els homes en els homes, com pot ser que ella, pam, el segon ja. La van a canviar de presó, no sé per què serà això. A veure si és que, claro, ella té cada 15 dies pot recibir visita. No, però sabem que el primer és d'un preso. Això ho havien dit. A fer fora ell. Sí, se coneix que li feia goig. Que n'hi havia una vegada on anaven a Picassent,
Pica, pica. Está la nova, esa, la de Picasen. Y lo que vinca al encuentro este de... El encuentro de... El encuentro de... Sí, va que els professors. Una dona ja d'edat. Diu, però que el seu marit està així. Diu, no, no. Diu, entonces, diu, en el que siga, no patis. En un o altre, a mi no dona igual. El preu acomoda. En el que siga, saps? Igual està, però ja que estava i dins... Ja, che, pues vaig a parlar jo, que cada 15 dies així... No, que li havia agradat un preso i ella ja volia... Però no és qüestió de que li agrada, és qüestió... Mentre mires barrots, havien fet ahir el cop, perquè no estan mesclats no estan, no? Ahir és el que no han com, comentat. Com ha pogut ser això? Igual hauria sigut algú de la porra, el de la porra. M'entens o no? Hauria sigut el de la porra. Que potser ella diria, vine que vaig a fer un solo de flauta. Sí, sí, sí. I ell li diria, i si te fa fent un cantellet? Exacte, exacte. I havia fet el cantellet, i pam! Exacte, exacte. La culpa la té... El obrer. Si el preso està en una terreixa, com pot ser si no se poden mesclar? Els xurres i merines no se poden mesclar. No se poden mesclar. Entonces, com pot ser que saps que ha quedat? No, no, no me quadra. Algo ha passat. I ara una altra vegada, a lo mateix, ara, això com pot ser? No pot ser. I canvien a d'allà de presó. Home, sí. Això és perquè no troben. El de la pistola no la troben. I solució. El que fica... No, això el fiquen a tots en fila. I agarren el crio i van passant. Sí, i que busquen a la veïna. Que porten a la veïna allí. Que duen a la veïna. Porten a la veïna. Este té tota la cara de son pare. I lo va. Tota la cara és un pare. I lo va. Uno, pam, pam. Són clavaets. Este, ja està. Que isca de la fila. Vale. Que isca de la fila. I se el paro. Per no fer la feina con tot. Tu estàs ahí pa guardar. Pa guardar que no s'escapen, no pa tirar-te-les. Home, però el meu volia guardar per matosoides perquè ui, per ui... mira, avui ha eixit una notícia... Una proveta, dice. Una prova de vaques. En un tubo d'això, Avui ha eixit una notícia de que el 2023 s'ha batut el rècord a Espanya per la baixa natalitat. Vull dir que... Claro. No sé si està fallant l'espermatozoide... No. O la presó està fallant també, que no n'hi ha prou relacions... No, relacions n'hi ha més que en la vida. No, Bé, això... Ah, sí? Mare meva. Ah, sí? Enfornen tot el que s'ha venit més. Sí. Enfornen. Uah. Però... Ahí estem, sempre en el però. Ara resulta que antes, de normal, 24-25 anys, pues les dones criaven. Ara és a partir dels 40. I si ne tenen és uno, perquè ja no el donat és pa més. Però enfornar, che, amb un tomé que antes. Em vas a parar? Però no, però en farina no. No. En farina ja s'ha perdut. En farina. Ja, mitgem un pa molt roïn. Esto de panificar ara. Això és tot de panificar ara. Ja. Enfornen, però... Pa industrial. Però en una pasta molt dolenta. Claro. En una pasta molt dolenta. Cuidadito, pa. Fíjate, Juan. A on? Se fiquen en el guany. A on? El té que ser, en la planificadora. Yeah. Se fiquen en el guany, ella se fica un gorret, també. Perquè no li caiguen pèls. Entonces, pues claro. Si ara s'afaiten, ara s'afaiten, no li cauen pèls. Ja, no però no, pèls. Se fica el gorret perquè no constipasse ella. Entonces, pues claro, però que enfornar, mira, che. Sí. Per què això? No, en època estival de fertilitat, pues no. A partir dels 40. Sí, que són les postures agressives que se fan en Nadal, recordes? Sí. La estadística? Sí. Sí. En Nadal i en l'estiu, però les postures agressives no són mai en la parella, són en la part contratante. I normalment exacte. Sempre porta caputxa. Sempre porta caputxa. Entonces, pues claro. Sempre plou. Això, quan no fan escola. Entonces, sempre plou. Com té que pujar la natalitat? Si... Van tots en caputxa. Vull que es flares. Escopir a la calle. Escopir a la calle. Pues ja me diràs.
I també m'ha percatat jo, ara que dius això, ara que dius això, de l'almoçaré la, d'avui, és que també he apreciat algo de caïment, de caïment sexual. M'entens o no? El tio Pago Calvo, que té 93 anys, pobret. En el cas està avui que està amb un to més pitjor, més pitjor que jo. Ah, pitjor que tu, sí. Eh? Que jo no. Que jo no. Ja. Però... amb un to malament està. Vamos, que no... cada un... que ja no s'han... ja... no s'han... no... no. Alzheimer total, no? Alzheimer no. Pensar, pensen bé. Sí. L'únic que passa és que no reacciona com ja, pensen. Ja no... no reacciona la cosa. Sí, a veure... reacciona, pensar, pensa. Que això va més a pressa que... sí. Pensar, ja. Pensa. Ja. Però Indurain no va. Un cap, Indurain, un cap pensa, no... però l'altre no li fa cas. Exacte. Un li diu que tu què vols? A les tesores. Entens? Eh? A les tesores. Com aquell. Ara que estàs jubilat, i ara què vols? Saps a pixar a les 2 del matí, a les 4 se torna al sar, a les 6 se torna al sar, a les 8 se torna al sar, i quan ja s'alça que diu, vaig al sar més, tornen a pixar i diu, tu veus desgraciat? Tota la nit alçant-me perquè tu volies, i quan jo vull, tu no t'alces. Ahí estem. Doncs pues ahí estem, Agustí. Entonces, ahí estem. Ahí és on m'ha plegat. Ja, està clar. Home, el tio Paco ho té justificat, perquè 93 anys... ai, home, i aquí, i la... aquí 90... sí, ojito, sí. Mira el pare de Julio Iglesias, Sí, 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 sí. Ojito, sí, que... sí, sí. Sí, però... un màstil de jo... però, bueno, ell ho té justificat, perquè... home... ara, els altres sí que els ha vist algo preocupats. Sí. Sí. No paraven de despistar, parlant d'uns i parlant dels altres. Ja. Tot això és per no entrar en matèria. Ja. És per no entrar en matèria. Sí. Sí. I després de 20 anys, hem acabat. I això se podria repetir una altra vegada. Per què ara, creus tu que ha eixit ixa expressió se devia de repetir? Pues perquè a lo millor ja n'hi ha qui pensa, igual és l'última, anem a repetir per si acaso. Per si acaso, no? Sí. No sé la cosa que a la pròxima falli algú, no? Que tan xula o algo. No, però jo de quan en quan sent parlar, com si n'hi hagués algun telèfon per ahí. Jo justament no el porte. Ah, no? El telèfon. No, pues el meu està... serà el teu. No. O estem parlant d'anar-se'n i és que algun fantasma t'ha cridat, no? No. No, jo és que no... a veure, no el tinc conegut, no tinc jo... com si estigués sentint algú parlar per telèfon. A veure si igual tens, que... tens espíritu. A veure si tens espíritu. Això me se'n va allà del... no, això que te se'n va allà fa temps. Ah, sí? Això ja fa temps. Pues mira, jo creia que... bé, doncs pues, ha sigut un almoçaré molt xulo. Li he demanat mig bocadillet i resulta que ha anat a la vall, als Balleros, a almoçar. I mitja almoçaret, què vols? Abaecho. Abaecho en mandonguilles. Abaecho en mandonguilles? Home, jo li he preguntat a la xicona, això va bé, aquesta combinació? Com abaecho en mandonguilles? Mandonguilles d'abaecho no. No. Abaecho per un costat, sí. I mandonguilles per un altre costat. De carn o d'abaecho? De carn. Ah. Tot... en un bocadillet. Però jo li dic mig. Cantell? Sí. Ahí mesclaet? És que no sabia. Jo li he preguntat, això anirà bé? Això és igual que quan te compres una camisa. Casco. Quan vas a comprar-te una camisa, tu li dius a la dependenta i preguntes, me para bé? Home, però és clar que diu, perfecte. Maravillosament bé. A l'Andalón al teu costat és un mono de fira. Ja van cagar, ja haurà hor. Igual de que sigui a quadros la camisa que allà vagi. Igual. O tota llissa, igual dona. Tota llissa, això què és? Un peix? Tota, sí. Te para bé. Pues aquesta xicona igual. Això anirà bé, aquesta combinació. Diu, això, perfecte. En el bocadillet,
I si vols unes creietes fregides així, unes retetes, una costalada també, eh? Exacte. Això va perfecte. Exacte, sí, sí, exacte. Sí, sí. Jo he dit mig bocadillet, i què ha fet? Arriba una xicona, una altra, i me diu, allí... ¿Ha hecho mandonguillas? No, ha hecho no. La ¿cómo se diu en castellà això? La cochina esta del bacalao con almóndiga. Això, bacalao con almóndiga, y bacalao no, ha hecho. Uy. Y diu, no, bacalao. Ah, pues entonces no era el teu. Te has pinchat el que no tocava. Ah, ahí estaba, yo digo, no, es ha hecho. Y ella, no, bacalao. Y de ahí no hicí. ¿Pero cómo que bacalao? ¿Que se ha mojado por el camino o qué? Exacte. Si jo he demanat abaecho en mandonguilles, tu per què me portes bacalao en albóndigas? I aixina d'ella, quan jo l'havia demanat aixina de xicote. Però entonces no era el teu. No era, però sí que ha sigut. Però no sobra res. Home, jo li ho he dit al del costat. El meu amigatxo Juanjo li ho ha dit. Li he dit, escolta, Juanjo, jo soc de l'època de Franco. Vaja, home. Sí, que allí que te dien els pares, i no n'hi ha altra cosa, eh? Acaba-te-ho tot, que és pecat, eh? M'entens? Sí. No n'hi ha més per arrossegar. Jo pecadit. Tu pecadit. Clar, anem a veure. Jo ara me dol deixar-me en el plat. Ja, ja. Eh? Sí. Me dol. Sí. Me dol. Sí, sí. He fet un esforç, però me l'he menjat. Clar. Saps? No soparàs. No, sopar no soparé. Dinar sí, però sopar no. Ja. Has dinat? Home, perquè tenia que sopar. Mare meva. No, però ha dinat així a lleugeret. Ja. Sí, sí, sí. Saps? Però tenia bollidets, no? O... he menjat una ensalaeta. Ensalaeta. Ensalaeta d'en Sisama Soles? O l'ensalaeta portava chorizo de cantimpalo, pernil dolç... No. Mortadela, tacos de formatge, una pometa trossetxà... Tot natural, tot natural. Sí, no, és que tot això és natural, també, naturalment. Bé, bueno, tinc que dir-los que m'ho va passar molt bé. Aprofito este programa per a dir-vos que... Aprovechando la coyuntura, no? Exacte. Què passa? No, que està allà, això... Això... Vos he vist un poc envellís, la veritat. Jo també, jo també. No sé qui éreu, però... Si m'haver afaitat i m'haver llevat el moño este que tinc, que m'hi xerrar-les, haver-ho percatat... Sí, perquè pareix que sigues ixe que ixen els Simpson. Qui és ixe? Un que ixen el moño verd, ahir, en els moños, així que... Ixe és... ixe. El físic i el químic, ixe, com hi diuen? No, l'altre, el que fa de pallasso. Home, el pallasso fa tot el dia. Si m'havia llevat la barbeta i el moño este que m'haig per les costats, perquè per allà no m'hi no. Però per les costats sí, però deixat-te-lo un poc més llarguet i fet pues, ara per l'hivern saber-ho percatar, que jo no estic tan envellit com vosaltres. Clar. Saber-ho percatar, que per que pa fer xoc, m'entens? Sí. Tenia que fer xoc jo. Clar, en ells. Sí. Tenia que fer xoc. Ja. Ells estan per arrugues. Sí? Si tingueren que aixir una tele, que tingueren que... no se passa la planxa con tu? Si tingueren que aixir una tele i tingueren que maquillar-los... Buah. Lola Flores mamava. Per tapar tots els clavits. Saps? Eh? Lola Flores... Bueno, Lola Flores no, la maquilladora de Lola Flores... Sí, sí. Vamos, que... Res de esponxetes. Cabassades. Rodillo, no? Cabàs, cabàs. Rodillo. Cabàs, cabàs, cabàs. Hòstia, vos sí que estaran... Bé, i estiguent allí almorzant, han tirat una traca, uns mascleig. Ui? Mitjà. No, és que en la vall sempre n'hi ha una festa o altra. Però sí, he preguntat i me van fer recordar. Sant Antoni. Claro. Anem a veure. No has anat a que te pegaran a... No, perquè jo aniré este cap de setmana. Ah. Anem a veure, tu has dit que te van a venir a tu. A mi la dona m'ha dit que em dura el dissabte, que ja que anem a Benavites, que aprofitarà el moment. Sí. I pues fica en corregeta perquè vols escapar. Saps? Però de matí te portaré jo, sí. Però tu que te venís en això... A mi no me pot caure una gota, si me cau una gota d'aixes... Te derretixes? Clar, es comença a tirar fum... I... No pot ser. A més, tinc que cantar. Però a tu qui te porta, la dona o el teu gos? La dona. La gossa no te porta, a tu? La
La mogosa jo tampoc puc portar-la perquè si no està més, li comença així li... i fum i de tot, animalet, i no... I tu, perquè els animals a sobres no van. No. Van l'animal i qui és l'altre o l'altre? Va el gosset en l'animal. El gosset en l'animal. Va acompanyar el gosset o el lorito, acompanya l'animal i... Perquè jo crec que és una excusa pa beneir algú i porta el gos perquè el beneixen a ell. Ahí està. Saps? És aixina o no? Perquè, clar, el capellà tira l'aigua aixina, però ja ell saber... no apunta, ell no apunta. Ell dispara, ell dispara. Tu saps si xau ja els dies que estarà ahí? No, aquí això l'han portat allí del riu este, de Jordán. Este, com es diuen? I sé que havíem vist allí... Tu ja l'havia de Grifo, que la deixen allí, que li se'n vaig a l'olor de cloro allà. Sí? Claro. Que tenia Vicent allí en la depuradora? Claro. Ja. Claro. No, home, no. Ah, diu que no. No, sí, ja te ho vas dir en el programa anterior. Si és del riu ixe, del... però si ese riu està tot contaminat, ja no hi ha ni peixos. Però si els peixos no els volem, el que vol és l'aigua per venir. Però l'au ja està tota contaminada. Anem a veure. En quart, tu què creus que portaran més? Gossos? Gossos. Lleons? O gossos. Gossos aniran més? Gossos. Gosses no. També. També. Sí. També. Sí. Alguna cabra. Cabres també, perquè allí, per allí passa... El canari també hi haurà. Allí passa, té passa la via esta, Augusta, del ganao. Allí hi ha canyada. Dixa, canyada, real, canyada. La font és... canyada. Pereda real, dixa. Pereda real, dixa, sí. Però allí passaran tots els animals. O vereda, o a saber, lo que és, jo què sé, si allí, vereda real. I què no, passaran? Cabres també? La canyada real està en Madrid. No, però així també, a veure, te penses tu que la meua canyada què és? A que tu tens canyada, deixa, també. No, canyada real. Ai, tu, però vas passejar-te tu? Ara. Ah, pollo. No sé que en quart, el Canal de Font és vereda, deixa... Sí, Canal de Font. Oficial, deixa. Bueno, Canal de Font i de la Font pa que sí. Eso es, I, pa callar i pa que sí. Sí, les gallines sí. Que van per les que tornen. Que igual. Anem a veure. Sí. Cabres també. Sí. També passaran cabres, no? Monos. Monos. Sí. Monos. Però van llogar des de la corretxeta o no fa falta? Ja saben anar. Ensenyats estan. Ensenyats estan. Que batxen. I els cavalls dels reixos també aniran. Cavalls? Jo crec que... Que venia, bueno, sí, el meu amic José Miguel ne té una. Encara la té? Sí, no sé si n'hi ha un o dos més per allí. Allí pega la carretera. També. N'hi ha allò com un corral il·legal, saps? Havia fet algun espavilat. No, però il·legals. La història ja li l'han portat i la xaparen, bueno. Però sí, alguna més crec que n'hi ha. No sé què n'hi hauran. I cerdos? Uf, cerdos també n'hi ha. Uf, cerdos. Uf, quan ja era jovenet n'hi havia una dona en quart que deia que si tots els cerdos del poble anaven marcats, s'assustarien. Volia ficar tots els cerdos. Però a tu t'havia dit si t'havien marcat tu també o no? Tu no. A mi no m'havia dit. A tu t'ho havia insinuït, però si tu no. Però deia que a tots els cerdos del poble devien de ficar-los una xapa, dixes, a l'orella. Diu, si es marcaren a tots... I, a vos i això que se fiquen pendientes, això? No, una xapa. Igual que porten... Els... Sí, la xapa. Ja, deixes. Que fica l'any de naixement. S'assustaríem i tot. Dels que n'hi ha en este poble. De cerdos. Mare, i diuen que estava loca, saps? Però són cerdos d'estos que estem habituats o vietnamites, dius que estan en el sofà. Dius de dos pates, de dos pates. Ah, de dos pates. De dos, de dos. Sí, no eren de quatre, no. De que no fa falta anar a Burriana, vols dir? No,
Home, Borriana, Borriana la capital, eh? Borriana allí serà la festa nacional. Festa, bueno. En Borriana, bueno, Sant Blai, este, Sant Blai... Demà, avui, Sant Antoni, oi? Sant Blai... Sant Antoni, allò de Sant Blai, eh? Ah, no. Sant Blai és quan beneixen els coquetes de Sant Blai. Claro, que és per l'estómago. En Borriana. Ah, és per l'estómago? Clar, que per l'estómago parla la coqueta, pam, té que ser. Pues jo que estic diguent. Per l'estómago. Però demà, demà Sant Antoni ixe, no? Sí. Crec que és demà. Demà serà, si ho dius tu. Sí, crec que sí. Demà és quan fan és festa local en Borriana. Demà. Però és perquè beneixen o per ser-los? La quantitat de per la quantitat han fet festa local. Ja, o sigui que, o sigui que... És que, si, és que no es dona abast, no dona el retorn, no, dona, no li dona tres, o sigui, per venir-los a tots. A l'alcalde ja li ha plegat, el dissabte. Això. A l'alcalde ja li ha plegat, no? Doncs pues igual. A l'alcalde de Borriana... Igual, ja igual, igual sí, igual sí, vale. Claro, claro. A Bladillé, ja som tots, doncs pues festa. Sí, sí, sí. Ai, sí, claro, que tenim claro. Que fer, eh? Sí, aquell de la part de Castelló, l'altre dia me diu Aitor, diu, pues no me veu allí a l'òptica, allà on treballa ell. Diu, ja fa dies que no ixes en el Sempre Plou. Calla, ho de Castelló li ho va dir? Sí. Ui, diu, tu com ho saps? Diu, perquè jo ho veig, això. Calla. Sí, diu, no, diu, és que... No dona abasto, clar. És que no... No dona abasto. I diu, que no, un client que havia anat de la sí. Menia, diu, però, diu, ja fa temps que no deixes anar... Però havia anat a que li ficarà ulleres, sí. Ve a veure la tele, ell, sí, la ve a veure... Així que la volia veure quan l'havia conegut en seguida. Ui... Ja. Què seria perquè li fer una rebaixa? No, no sé, igual estan... Home, això de l'Eleflul i no s'havia alegrat? No s'havia alegrat? Home, clar, diu, mira tu, m'havien conegut i tot. I claro, dic, és que tu eres... Volantiner, home, no és que siguem populars, nosaltres, però algun... Com li podem dir, als que mos veuen? Com es podrien dir? Un sufridor d'estos? Sí. Un sufridor, no? Sufridor, més que sí. Jo crec que sufridor, no, home. Sufridor, sí. Sufridor, no? Sí. Crec que sufriran mirant-nos, no? Algú? Sí, jo crec que pensaran que diran, ixos gilipolles que estan fent allí, no? I la trinca que de gilipolla i tal. Ja. Mira. És ixe? Yeah. No serà... Yeah. Oh. Hòstia, ja feia dies que no hi hagi este per ahir, eh? Però anem a veure, Agustí. Encara no... Tu has vist... Tu has vist que els xinesos han clonat un mono? Ah, sí? Te ho dic jo perquè... A vos si l'han clonat este també? Ells diuen que han clonat un mono, però jo crec que algú també l'hauran clonat, no? Pues el Putin ixe estic segur jo que és un clon. El Putin és un clon? El Putin ixe. El Putin ixe això és un clon. És un clon. Un clon d'un altre Putin? Sí, segur. Però seria Putin 1, Putin 2. Seria... Putin 2. Seria un Putin, això. Putin al quadrat. Putin al quadrat. Putin al quadrat. O al triàngul, saps? Però... Ixe, este l'han clonat. Ixe és clonat. Sí. Sí, perquè, fija't... El moño és igual i tot. Sí, però... I canvia una miqueta el caminar, ahí. Home, no dudes tu que els andares també isquen igual. Home, si està clonat, però este país que siga més jovenet perquè va un poc més lleuger. Saps? Home, este és una investigació de nova generació que té de xinesos. Ja feia dies que no eixia, eh? Des de l'any passat que no eixia, eh? El mono este... No veiem per la carrera. El mono del popó. El botarat este... És botarate? Botarate. Botarate. Bota? Botarate. Che, i això? No? I jo? Pues el mono este és un macaco. Un macaco... Un macaco. Cangreguero. Era un altre que feia anterior que no havien dit res, però ho han dit ara. Sí. I ara és un altre macaco...
Renus, sí, l'han batejat ja, este no s'ha esperat a Sant Antoni, no. Este li han ficat retro. Retro? Retro, és, retro és... Una d'això que faixina... Sí, una camiocotefa. Sí, però també diuen, això és retro, a una cosa antiga. També. Jo, tinc, jo tinc un espís retro en casa. Un espir retro que te mira, però que te veus el llom? No. Tu te mires i te veus el llom? Un espir que tenia per allà per casa, que estava fet tabaco, i dic, xa, i que dic, vols que fas un vintage de l'espir este? Diu, un vintage, jo que dic, una cosa d'estes antigues que se fa vintage d'això, saps? Sí, però me'n compte que si fos un pasota d'això. Sí, ja, ja. Que ho vaig dir així en plan pasota, sí, sí. Com si me dia que no, ja. Una fava. Ah, pues vale. Sí. Me toca lijarlo, sí. Tapar-li l'espill, pintar-lo. Si s'ha quedat retro. Ficar-li la callat al revés, perquè estava aixina a la llarga i ara el tinc aixina. Horizontal, l'has ficat horitzontal. L'has ficat horitzontal, mirant cara a palma. I és retro i vintage perquè resulta que per dins, si mires l'espill, pues, té això que se fa vell, un espill. Sí, com si fos això de la humitat. Eso això de la humitat. Està perdent això i se saps i, sí. I se veu alguna coseta rara. I això no te veu les arrugues, no? Eso es. Però no però és que siga tota tu o ella. No tota l'espí, sí, però un trosset així. Un sempre mira a on l'interessa. Un sempre mira a on l'interessa. No és un espí d'estos impoluto perfecte que te'l compres i dius, xaira, que guapo me veig ahí. Saps? És un espí antic, vintage, això és, retro, que, i home, i ara si estic per ficar-lo a subhasta, a veure si... Subhasta? Sac algo? Doncs pues ahir en quart feu subhastes, una vegada. Ah, però ahir no me fan que subhastes de carabasses i coses així. Bueno, doncs pues ahir entre carabasses, cerdos, i ahir en quart, sí, això què passa ahir? Estigueren mirant, quan vam fer el bioparc, ixe, sí. Estigueren mirant-lo de fer-lo allí d'altre costat la font. Però bioparques per ficar també... Piro, biols, la Manco, tu saps que la Manco té un terreno dalt de la font, no? Sí. Eh? Sí. Volíem fer, tu saps que volíem fer ahir un... Manco le manto. Un Manco, tu saps que volíem Manco fer un le panto, no? No, no, la Manco Comunitat. Ah, ah. Tu saps que volíem fer un parque aquàtic? Sí, sí, eh? Sí. S'havia sí, quedat sí, en aigua de borraja. S'havia quedat en l'aigua de... Eh? Sí, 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 sí. Estic buscant així jo. Tenia molta unió, així no les vaig. Entonces, pues... Però què anava dit? Què estava dient jo? No ho sé. És igual. Oi? És igual. Ui, anem a veure. Ui, home... Està clar, esteu percatant, no? M'ha quedat en blanc. Este podria vindre a l'almorzar, també. Podria vindre a l'almorzar, no passaria res. No passaria res. Què estava dient jo que volia anar... Lo de monos, lo de macacos. No? No. M'ha passat, ja... Ja m'ho has apegat. Ja. A tu te diuen que si no sé què... I després venir així no te'n recordes. I jo m'ha quedat en blanc així, en directo. Veus? No, però quan te recordes, ho dius. No, si me'n recordes, me'n recordaré quan me'n xite. Bueno, això, si teniu algun animalet, pues... bé, un animalet, vosaltres, el que fur, el que siga... Si teniu un gosset, pues que vos porte a que vos beneixi. Sí, sempre vos tenen que venir a vosaltres. Claro. El gos, això és secundari. És que, a veure, si li cau una goteta a pobre animalet, exacte, pot eixir... No, que li pot contagiar algo. No, que se pot pegar foc. Exacte, perquè fan foguera, fan foguera. Foguera ne fan. Foguera ne fan. El però que... no digues que meravites després d'això fan xocolata, perquè si no... No n'hi haurà prou xocolata per tot. No n'hi haurà prou xocolata per tot. Doncs pues no, no n'hi ha xocolata. Això no n'hi ha xocolata pa 20 això només. Això és un bulo. És pa 20, el xocolata és pa 20. No, que és un bulo, que és fals. Fals, el xocolata és fals. Xocolata és fals. Ho havien dit, Pau, sí, però sapiau que no n'hi haurà xocolata. Saps? Com no se feu il·lusions. No se feu il·lusions. No se feu il·lusions que no. No n'hi ha xocolata. No n'hi ha xocolata. No i pa sucar menys. Pa el
lo que tenía para sucar es pa, no es para sucar menos, no, lo que tenía para sucar es pa. Eso estoy diciendo yo, que para sucar menos. Para sucar menos, claro. Para sucar menos. Claro. Bé, pues agarreu, si te digo un canari, o el canari, si está un poc de xina depressiu... No el porteu. No. Home, li pot fer algun miracle o algo, no? No ho sé, què vols. Perquè igual té que ser a canari que a garnera. No sé, que, tot depèn del retor que estiga. El retor? Bé, Joaquín... Mira que se carregava el canari, també. Sí? Oi. Sí. Té raó, perquè porta una rata fila darrere. Mira que... Des que ha vingut no té quadrets en el calendari que no siguen a Creueta Negra. No. Crec que Domènec té una blava des que ha vingut. Sí, l'altre dia li agrada un sofoco, la que dius tu de una creueta, va agradar un sofoco. Sí? Sí, perquè jo no sóc anar molt als caixers, jo no sóc de nova generació, no sóc. Sí. Sóc d'una generació ja d'estes tirant a caducaes, no? Sí. I me feien falta alguna pela que altra i era dissabte, i estos no obrin ja, els bancs ja no obrin. No. I tenia una targeta. Ah, sí? Tenia una targeta, però quan no la gasté mai, no sabia ni per... Ni... I me'n vaig allí jo de tiro. Ja. Bueno, pues a l'hora de la veritat, en vez de ficar aquella targeta... Sí. Sí, fica la de la Seguretat Social. Fica la de la Seguretat Social. Te n'havia donat? Eh? Te n'havia donat? M'havia donat per el sac. Ah, sí? M'entens o no? Perquè la pantalla eixa que està ahí... Perquè tu, primer... Tu com ho sabia jo que te n'havia donat? Exacte. Tota la història al mèdic, no? Com? Fica la targeta i ahí n'hi ha una pantalla que ja sabeu... Diu, què quiere? Ingressar o reintegrar o sacar o l'extracto o... Saps? La pantalla me diu, historial. I dic, serà que me vol preguntar? Tens que anar a voler la morrana tal dia que no se passarà. Apreta el botó verd de baix i que diu, per ver l'historial, pulsa el botó. Apreta el botó. Bueno. I la màquina sense paper, no? Bueno, queda en pantalla. Siguiente. ¿Sabes lo que vull dir? Siguiente. El colesterol no sé on, el sucre no sé on, l'almorrana roja com una tomata, el PSA, Se diu així, no? El PSA de Birmingham, la radiografia que me feren, el TAC que me feren fan... Sí. I dic, anem a veure. Pues a veure, aprofita de ficar pam, imprimir, I el que està és, però... Ja tens la història en casa, però si algun dia t'avorrixes... Què vols, que m'agarro un sofoco en casa de llegir-lo? No, que però sempre recordar viejos tiempos. Claro. Anem a veure, que és del banc també saben el nostre historial... De... Però si tu fiques la targeta de la Seguretat Social, pues què vols que t'hija? Pues l'historial metge. Fiques la targeta al banc, pues te dirà quanta pasta vol. Ah, i vaig de tot ficar observacions, acuda con mascarilla. Ah, m'entens o no? Damunt. I tu no duies la mascarilla a ficar. Jo, a veure, jo no anava ni a intenció. Pues mira. Jo no anava ni a intenció. Però, total... Que no havia tret pasta. No l'havia tret. Me sabia fer de nit. Claro. De nit me sabia fer que no hi havia manera d'aclarir-me jo allí. Pues jo, jo haguera ficat pam, imprimir. Ja ho. Jo haguera acabat en seguida. Bueno. En seguida... Què vols que te diga? Haguera deixat la màquina sense paper. Yeah. Per justificar anys després. Ja no n'hi hauria paper per justificar anys. Igual la màquina que era tirar mà als bitllets per imprimir i quan ja li dic jo cancel·lar perquè ja estava jo cansat m'hi una altra lletra que fica la farmàcia de guàrdia la de Benavites. Hòstia, m'entens o no? Però si la ten...
Està al costat, té la sensació... Però la farmàcia de guàrdia era dissabte, la farmàcia de guàrdia, sí. Benavites, perquè clar, saps tu que el cap de setmana, cada setmana li toca un poble. Que puta, tio, que sí. estàs ahí... Damunt Benavites, damunt de Benavites. Ah, no perquè en Benavites te donen les pastilles al revés. No, no però ja tens que desplaçar. Ja tinc que agarrar el cotxe, perquè jo a peu allí... Home, te ve un poc ja... A Benifairó, a lo millor, vas ahir, pam, pam, cruçant per ací, per ahir, per a papà, però clar, exacte. En un momentet estàs. Per ahir per la senda, jo, pam. Però a Benavites... És que, és que quan tenen gaire de putejate, eh? Els caixers és que són molt cabrons. I damunt, ah, a peus, eh? I al final diu, comissió, eh? 3,80. Calla. Sí, home, la comissió no falla. Igual te testifiqui la targeta... De la Seguretat Social... Però si tu eres major d'edat, ixos, que no poden cobrar comissió. Però la, la màquina se fa longuis, no? Ah, però tu reclama-ho, que això t'ho tenen que cobrar. Ah, sí? Sí, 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 això tu... Però... Això de les comissions, per als majors ja com tu, no... Però és que, quan jo soc de garra curta, sí. Jo a la màquina... no arriba a l'índice d'altura. Pues major que és això, major. Dilluns, quan estic obert, dilluns, vas i ho fica'm així un caixonet per arribar al mostrador i quan t'arribes, ja estàs en el caixonet, arriba al mostrador i dius, i tu, és 3,80 que m'has fotut el dissabte. Jo, la màquina aquesta que tens allà fora. I ja està. I tu, a la saca. Que te diu que no, vas collar, està que la solta, eh? No, però li demanaré interessos, perquè ha tingut ahir una setmana... També, sí, també. Que demanaré, és d'un dia ja te cobren interessos, d'un dia. I si t'has descobert no te digo nada. Si estàs en descobert... No, si estàs destapat te constipes enseguida. Sí, pues ja me diràs. Bé, pues tot això mos ha passat esta setmana, no? Agustí, tu t'ha passat algo en concret? Jo estic preparat. Xa, se m'ha oblidat. Jo volia portar la Pepa perquè la veren així damunt la taula. Xa, xa, que lapsus he tingut. Si és que te fas major. M'estic fent molt major. T'ajuntes en gent major. I què és el que passa? Pues que te s'olviden les coses igual que m'ha passat a mi. No, el que passa, ara que has dit tu, quan s'ajunta un en un coix... Pues al mes i mig, coixo i mig. Ja. Coixo i mig. No a l'any, no. Passa? Al mes i mig. Que no te cregues tu que... Bé, un part són 9 mesos, però el tema de ser coixo i mig, això és ràpid. Ja? Sí. Ara que dic això de coixo i mig, saps que estan aprovant ahir reformar la Constitució? Sí. Però no per l'amnistia, no estic parlant per això, no. No estic parlant per l'amnistia. Estic parlant perquè fa alguns anys... alguns anys prou, tu saps això, no, Agustín? Mos dien els que estan una cosa semblant a com estic jo, jo, avui vaig elegant, eh? No m'ha llevat pèl de la barba, ja vos heu dit adés, per no desentonar, però, estic favorit, no? Estàs per passar rato, vato. Estic allà. Pues fa uns anys mos dien subnormals. No, sí. No, però no ficava això. Ficava subnormal. No. A mi, quan jo tenia que anar a la mili, el metge capità o el capità metge m'havia dit inútil total. Jo li he dit, escolta, si vol ficar-me a la presó, me fica. Però inútil serà vostè. M'entens o no? També, anem a veure. Per què inútil total? Té que ser inútil a rogles. A rogles, però total? Total per què? M'entens? Ai, perdón. Parlar una miqueta de propietat, tio. Però per què me diu a mi inútil tota la Xina sense conèixer? La primera que mos ve. D'entrar, me veu el tipet i diu... Ui, sense preliminar ni res, no? Home, me veu en esta targeta de presentació, diu, home, tu aquí què pintes? Per la guerra. Per la guerra tu sí que pintes. Sí. Inútil total. Home, això no és... Tu no t'havies sentit ofès? No, perquè jo m'hauria pogut lliurar i no havia volgut. No, però si t'ho havia dit aixina, tu no t'havies ofès? No, m'hauria cagat amb la mare que va parir, però ofendre'm no. O sigui, ofendre'm no. No, jo...
acabes al té. Exacte. Sí, per què? Per què tonteries, no? Tonteries, no rius. Què tonteries? Claro, un de diu i no diu, jo me caga la mare que tapa allà, què passa? Exacte, què passa? Exacte. No, ah, l'Iberia, ja, que se va a la mil i de sostet. Claro. Perquè l'Iberia és parlar de vostè. Ah, l'Iberia és parlar de vostè. No, tu, Adé, l'Iberia és parlar de vostè. No. No. Diguem-me això, no. Ja ho ha perdut tot. El Pedro ho havia perdut. Que això, una vegada ja, això, ja ho perd tot. I no diu tot. Però per aquella època, dien, ah, si anaves a l'Ajuntament o anaves a la... subnormal. Després, mos dien, què mos dien, Agustí? Inválido, no? Som inválidos. I deficients. I deficients. Ah, canviant. I ara, pues, pareix ser que volen llevar-ho, això de la Constitució, ah, ja, perquè ja, encara, ja, ja. Oficialment, encara som... Encara així, te la vol dir? No, estan encara ahí tratant de polir. No, però ja està aprovat. Ah, sí, està aprovat, ja? En canvi, sí. Pues ara, així, ara ja sou persones con discapacidades. Però és que persones con discapacidades, qui no és discapacitado? Tots, 90... Pues ja està, 90, a mi me se veu que jo tinc una cama més curta que l'altra. Que lo que toca. Però no, no, a un veure, altre pot tindre una altra cosa més curta que... Però a veure, el techo, el techo tampoc el tens massa bé i no te se veu a simple vista, vos se mantén. Quin techo? Encara estic en moment de créixer, vols dir? A veure, vols dir? La massa gris no la tens tu massa d'això. La tinc gris. I no te se nota. Bueno, però quanta gent va per la cera... que la massa grisija també la té negra i a ixe no li fiquen l'etiqueta. Buah, i la fan president de la Generalitat també i tot. O de lo que siga. M'entens o no? O conseller de cultura. O lo que siga, no? Aleshores, anem a veure. Per què si te falta un dit... O inclús és consejal, ojo, eh? Inclús poden ser hasta consejals. Consejats també. Sí. I alguacil? Però és que alguacil ja era funcionari. Ahir ja tens que fer buscar plaça. Ahir ja tens que guanyar la plaça. Ahir ja tens que estudiar. Ahir no tens que estudiar. Però... per ser consejat no tens que estudiar. Però... i per ser el conseller ni president... perquè això de les influències ja no se gasten. Per ser alguacil? Home, la trompeta ara no se toca. Bueno, o sí que se toca la trompeta. Ah, això ja depèn de cada home. Home, l'aguacil abans així ja per un carrer... Jo ahir no me fico. Ahir no diga cosa que... algú te diga, i tu... I jo no toque res, bueno, pues això seràs tu. Seite. Bueno, pues això, anem a veure. La Constitució al final pareix que encara no... van a modificar-la, però pareix que encara no la fiquen, que tots som igual, no? Que un li pot tindre mig estómago i continuar minxant, però té mig estómago, o jo què sé, no? O algo que li puga fallar del cos, no? Sí. I total, pel final, si se cabreja i és un desgraciat. Se cabreja aquí. Se cabreja un altre i diu, tu eres un desgraciat. A mi per què em dius desgraciat? Per què no ho veu? Que té una mà més curta que l'altra o algo. Li diu, el que té les dues mans al que no té una. Per què? Desgraciat? Per què? No, però per què? Per què me tens que dir això? Perquè sí. Perquè no eres normal. Però on està la normalitat? On està la normalitat? Ahí està. Què és normal? Què és normal? Què és normal? Averigüeu-ho. Averigüeu-ho. Què és normal? A veure. Algú ho sap? Qui té la raó? Perquè anormals jo no conec un fum. A què? Anormals. Ano? El comença per l'ano. Ano. I acaba? Anormal. Anormal. I tots els dies m'entopeixen un o altre. Exacte. I no... I deixen viure i tot, I no ho senyalen. No, ni es tenen en gàbies, tampoc.
Sí, a punt que devia estar tancat, en gàbies i tot. I traure el mono. I traure el mono al carrer i tancar la d'ell. Sí. Però... Bé, bueno, algo es algo, diu el calvo, sí, no? M'ha recordat que lo que dava... Ah, estàs tu pegant-li voltes, ara, no? No, ara m'ha vengut quasi tot el mono. Ah? Que la quantitat d'animals que tenia al meu poble, allí dalt de la font podien fer un bioparc, dixos. Fete, no per ficar trastos, no, per ficar trastos no. No, no, llevar l'ecoparc, llevar l'ecoparc que està allí... I ficar bioparc. Perquè de totes les maneres... Fa la gent i ho tira fora... Pues, podien llevar allò, com allà és terreny de la Manco, allí podien fer un altre bioparc, l'havia de tenir al costat. Jo crec que... Jo... L'havia passat animalets i tot això... Crec que aigua la tenim, allí. Allí, clar. Va veure l'animalet... No veuria va pujar la poa tots els dies... Proper. No farien falta ni bombes d'aigua, a poalar... Però jo crec que el que faria falta seria més fanecaes. Perquè animals... Buah. Animals... No, el mal és que de tot... Es començaven a replegar per així per les valls... Té raó, se quedaria xicotet. No, no, farien falta fanecaes. Sí, tindrien que agarrar hasta el Ferreret. Hasta el Ferreret. El barranc, per lo menos. Sí. El barranc ja faria de muralla natural, perquè el barranc és al fondo, eh? Si, no, volen, no, no. Si volen escapar-se, no s'escapen, d'allí no passen. No, no. Tot allò faria de barrera natural i... Tot el dia fàcil que allà se faria un bon tros i... Se faria... Jo crec que és ja mono. Ja cabrien. Podrien estar en els monos i les mones en les mones. Sí. I les girafes en les girafes. Oh, i els rates. Els cerdos en els cerdos. Sí. I... El de Borriana, no. El de Borriana. Que no, el cerdo. Jo crec que l'ampli... No és que l'amplirien, no, és que... Sí. És que hi hauria un millor moment... És fàcil que tinguin que capar els Juanx, eh? Igual que els gaig. Sí. Perquè no se reproduïren més a presa. Sí. Saps? Sí. Encara que quan estan així en cautivitat solen reproduir-se menys. Saps? Perquè perden líbido d'ixa, els animalets. Oye, tu no m'ho has explicat, això? Sí. Al estar que no estan en el seu àmbit natural, saps? Perden la líbido i no... La líbido. Claro, com sempre veuen la mateixa, allí... L'antorxa sempre està encesa. No... L'antorxa és que... Ja passa ella a Xina i ell fa... Per què? Saps? Perquè sempre veuen la mateixa. Entonces, es costa molt per reproduir-se en cautivitat. Animalets. I tots van en el cul pelat, ja. Ja està. Saps? Monos van en el cul pelat. Per què serà que van en el cul pelat? Perquè se la pelen molt que més que els monos. Serà, dic jo què sé. Sí. Picar el cul i vindre el rastro per terra. I... A part de que tampoc els han ensenyat a gastar paper. Menos mal. Perquè no sé. Si en l'època del Covid ja en el súper no donaven coll a comprar paper del vàter, si haver ensenyat al món... Dic jo, i això és que havien comprat el de paper s'haurà caducat, no? Dic jo. Hauran empaperat el comedor. Hauran empaperat el comedor. Hi haurà empaperat el comedor solita a l'entrada i el rebost. Hauran empaperat tot. Però bueno, jo crec que més d'una va de diarrea contínua i... Ai, ni aquí té diarrea cerebral, deixa. Però ahir és on vaig jo, a el que estàvem comentat abans. Ahir això ens diuen que són... Com? Minusvàlids? O què són? Això és... Això és... Perquè... Perquè... Això és on... A veure si m'entens. Tu m'entens, no? Tu dis-ho. No m'entens. Sí. Això és un fill de puta allà abans. Això és ni invàlid cerebral. Ha quedat clar, no? Ni diarrea cerebral. Ha quedat clar, no? Ni aquest fillet, el fillet de cara a escutar de cara al terra. Exacte. Sí. Ho pot ser de lo que ha dit Agustí de les dones de que eren de moral distraïda. De moral distraïda. Pot ser fill d'una dona distraïda.
però també pot ser de distraïda, i l'altra com la de la presó, de l'enfermera, fumadora, sí, que no és distraïda, i ja està en lo que està, està en lo que està, no m'eixia la paraula, està ahí. Bé, doncs tornant a l'animalet, este cap de setmana porteu-lo a beneir. Porteu-lo. I així no vos portarà l'animalet a vosaltres. Si l'animalet tira, tingueu-ho ben clar, entreneu-ho, perquè el capellà té que tindre-ho ben clar. Aquí dos dos li tira la ulleta. Aquí dos dos. Aleshores, entreneu-ho estos dies que queden perquè l'animal faci la seva faena per portar-vos a vosaltres. Perquè no li passa la cobra al retorn. Seite. No, perquè al final el capellà diu, bueno, però això quin catxondeo és? No, que potser el capellà fa aixina i l'animal fa xum i s'aparta. Seite. I el que va rere en la corretxeta repleia eixa gota i veus tu la gota a cara tu i fas aixina. No! I te cau la gota així al pit i quan llegava al pit es comença a tirar fum. I te creixen els dins. I jo per això no vull anar. Pues ja anar. Exacte. Aleshores, entreneu bé l'animalet. Dic animalet perquè és en general. Perquè igual pot ser gos, que cerdo, que cabra. Que un hàmster. Que un... El Pacino. Ixe, Luchi Luciano. Ixe era bon gàster, eh? Ixe era el gàster més fi que n'hi hava. Després estava aquell que l'agarraren per... Capone? El Capone, per no pagar els impostos. Però el Capone era el millor, però a lo vast. Però Luchi Luciano havia sigut el que havia fet aquesta transició de ser un gàster d'estos de... Era un elegant. De corbata. Gàster de corbata. Com és que n'hi ha, avui? No, i si havia iniciat, clar, això. Ixe estil de gàster. Avui, a part de cerdos per al carrer, te pots pillar gàsters, també. Saps el que vull dir-te? Ja ho crec, ja. Això també es beneixen. Això no poden beneir, tampoc. Bé, sempre plou quan no fan escola. Núvol està. Estava. Ara estava etat. Quan jo... Aquest matí estava. Jo en la Vall d'Uixó estava. Buah, i allà no em deia que així la clave en fonda i avui se banyem. Se banyem. Però al rato s'havia de fer aire de ponent. Però aire de ponent, calentet i tot. I s'ha arrasat. S'ha arrasat. I bueno, hasta fa un rato estava... Això, sempre plou quan ho fan a escola, acudiu a la benedicció perquè al fi de l'any ho agraireu. Fa més efecte. Jo m'enduro. La benedicció del capellà que què? Que fa més efecte que... Anava a dir-te, però no te la dic, que té menor horari escolar. Ah, sí? Sí. Jo agarraré un paraules, per si acaso. Sí? Sí. No tinc gaire d'encendre'm en flama. De combustió, ja, espontània. Jo no sé l'Agustí què farà, però jo, si no passa res, estaré en Benavites. Ja ho ha... Home, jo vaig a Benavites a cantar. Sí, però ja et dic que el xocolate és pa quatre. Bueno, jo estic en el 3-4, eh? Jo... Tu ja saps que jo soc... Si tu no eres de Benavites... Però jo soc un senyoret. Però tu pots dejar Benavites a ronda i echar. I però, el xocolate. Però soc un senyoret. Però xocolate per tots no n'hi haurà, eh? Però, no, però per senyoret, no, sí. Per senyoret, no, no, sí. No, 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 no baixeu... Que no n'hi haurà prou xocolate. Xocolate... Ja ho dic jo. I coca del forn. Del forn. De tots els àngels... Beneït, la coca beneïda, el xocolate beneït, això no s'ho pilleu per ahir. Ja no menjo jo xocolate tampoc. No? No, no és una cosa que... Ah, doncs, pues, jo sí que... Jo me menjaré la teua. Fins que, a... Tu què vols explotar? Fins al pròxim programa, no? Hòstia, aquí vols saludar? Home, aquí tenim que saludar. Amigacho Vicent, que mos ha guardat avui les portes, mos ha enviat aire calentet, i ara demà, pa fer-mos la xuaeta, mos la enviarà fresquet. Així na fa una mescla... Pa putejamos el fin de setmana. Segur que mos puteja... Segur que mos puteja... Segur que mos puteja el dia del xocolate. El dia del xocolate, segur. Perquè és a l'aire lliure, en una foguera, allí tot més... Que com ell no... Ell, aquest dia, no pot vindre a portar el colomet,
perquè té faena allí. Té faena. Claro, és que allí té que estar guardant la cola, ell, també, perquè allí també fan el... Faena en té. I ell té que estar allí de guarda de seguretat, allí hi ha la cola, els que van a... I no pot abaixar a mitges el xocolata. Així que... Bé. Cuida molt, amigatxo. Cuida molt, Vicent. I, bueno, això, aprofite per dir-vos que he pagat un rate bé amb vosaltres, allí a la Vall d'Uixó. Si esteu mirant això, espero que... Tu se ho has dit. Este almorzar siga... que se repetisca, no? Reincident, no? Però tu se ho has dit. Home, jo... Tu vienes a anomenar-los. Se coneix que algú ja ho havia vist. Ah, sí? I ho ha comentat allí i o sea, possiblement ver, se correrà. Possiblement se correrà. Ell? Ells? Ells? Home, si tenen 8... T'has fet famós a la Vall. Jo a la Vall... T'has fet famós ara ja no tant, ara ja no tant, però en aquella... Ja no tant, no, ara ja no sou res. Ara ja no te coneixen a la Vall. En alguna època, Xepardal, sí, sí. Tu eres de Xepardal? Uno, dos, tres, quatre... 8 eren, 8. I tots eren de Xepardal? Tots, menys jo, Xepardal. Ah, bueno, aquests eren Xepardal. El tio Paco és de Sarrión, però viu allí, jo que sé, els anys. No res. Bueno, no. Allí està també Alberto, que Alberto també ve d'Aragó, crec. I, bueno, és que allí en la Vall, allí n'hi ha un creuament de races, tu. N'hi ha un creuament de races. Sí, sí, sí. És possible que hagi vingut bé perquè al final la disputa important que tenien del poble de dalt i el poble de baix, saps que això s'ho ha avisat, crec, i puc dir que ha desaparegut. Encara hi ha rellull per damunt les taules, però les disputes familiars que n'hi haven, crec que això ja no existeix, per el fet de tants s'han mesclat ahir, no? I s'han mesclat ahir, jo, que han fet ahir. Sí. És una cosa pitjor que el que havia fet jo en el bocadillo. Ja. Abaecho. En mandonguilles. El que ha fet en aquella cantella és un sacrilegi, però bueno, és igual. Jo després m'ha donat compte que havia fet el cerdo. M'entens? Sí. Però bueno, almenys, lo important és que m'ha donat compte i que sóc cerdo a ratos. Ja, ja. No sóc sempre, com altres. Ja. M'entens o no? I no és de Borriana. Cuide-vos. Au, adeu.